Na nit ninot. Na nit ninot. Na nit ninot. Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui viatjarem fins a la Índia, un país que té rius molt amples, arbres molt alts i animals que viuen entre branques i aigües tranquil·les. A la Índia, a la vora dels rius, hi creixen arbres carregats de fruits dolços i a l'aigua hi neden animals silenciosos com els cocodrils. I entre les branques dels arbres, saltant d'un costat a l'altre, hi viuen els micos, que són juganers i molt espavilats. El conte d'avui és una història molt antiga que s'explica des de fa moltíssims anys a la Índia i que s'inclou dins d'un recull d'històries antigues que es diu Panchatantra. És una aventura divertida entre un mico i un cocodril i una història sobre pensar ràpid quan les coses es compliquen. El conte d'avui es diu El mico i el cocodril. Comencem, ninot! Fa molt i molt de temps, a la vora d'un riu molt ample i tranquil, hi havia un arbre molt gran. Era un arbre que estava ple de fruits dolços i vermells. Allà hi tenia la seva casa un mico que es deia Cavi. El Cavi era molt àgil, molt alegre, i li encantava menjar-se la fruita ben madura i mirar el riu des de dalt de tot de les branques de l'arbre. «Quin bon dia!», deia. «Quin riu tan tranquil!» Però un dia, mentre menjava, va veure alguna cosa movent-se a l'aigua. Era un cocodril, gran, silenciós, però amb els ulls tranquils. «Hola!», va dir el mico. El cocodril lentament va aixecar el cap. «Hola!», «Que vols una fruita?», va dir el mico. «Són boníssimes!» «D'acord». El mico li va llançar una fruita. El cocodril la va agafar amb la boca i se la va menjar. Llavors va somriure. El cocodril no havia tastat mai una fruita així. I va dir: «Oh, gràcies, mico, és deliciosa aquesta fruita». I des d'aquell dia, el mico i el cocodril es van fer amics. Cada dia el cocodril s'acostava a l'arbre del Cavi i xerrava amb ell. Cada dia el Cavi li compartia una fruita ben dolça. I així, dia rere dia, el seu raconet al riu es va omplir de converses tranquil·les. Però el cocodril tenia una dona i un dia li va portar una fruita perquè volia que la provés, que provés aquestes fruites tan dolces que el seu amic mico li regalava dia rere dia. La dona del cocodril, en veure la fruita, li va preguntar: «D'on surt això?». El cocodril va respondre: «D'un mico que és amic meu». La dona cocodril va pensar: si el mico menja fruita dolça cada dia, el seu cor deu estar encara més dolç». El cocodril, en sentir-la dir allò, es va quedar en silenci. Ella va seguir parlant. «Porta'm aquest mico un dia a casa», va dir. El cocodril es va quedar ben parat. No sabia què fer, perquè el mico era el seu amic i la cocodril era la seva dona. Finalment va acceptar. Així que l'endemà va anar a veure el mico i va dir: «Cavi, vine a casa meva. La meva família vol conèixer-te». El mico va dubtar una mica. Va dir: però jo no sé nedar». «Bé, pots pujar a la meva esquena si vols, jo et porto», va dir el cocodril. El mico s'ho va pensar una mica més i va creure que si el cocodril era el seu amic, res dolent li podia passar. Així que va confiar. Va pujar a l'esquena del cocodril i van començar a travessar el riu. L'aigua era molt tranquil·la. Però al mig del riu, el cocodril ja no va poder més. Es va aturar i li va dir al Cavi: «Cavi, t'he de dir una cosa». El mico es va posar tens.
El cocodril va seguir parlant. Cavi, la meva dona vol que et porti a casa perquè es vol menjar el teu cor. Es va fer un silenci absolut. En Cavi va pensar molt ràpid, molt, i de sobte va dir: ai, doncs quin problema? Quin problema? Va preguntar el cocodril. Doncs sí, és un problema perquè el meu cor ara mateix no el porto a sobre. Com que no el portes a sobre? Doncs no, mira, és que sempre deixo el meu cor a l'arbre perquè així està en un lloc més segur. El cocodril va obrir molt els ulls. Torna'm a la riba, va dir ràpidament el mico, i llavors l'agafo i te'l dono. El cocodril va acceptar, va girar i van tornar fins a l'arbre. En arribar, el mico va saltar rapidíssimament fora de l'aigua. I li va dir: amic cocodril, el meu cor està sempre amb mi, però el meu cap també, i això és molt important. El cocodril ho va entendre perfectament. Li va demanar disculpes. Ho sento, va dir. I el mico va respirar tranquil. No passa res, cocodril, però com comprendràs, després d'aquesta malifeta no puc tornar a confiar mai més en tu. El cocodril va fer que sí amb el cap i va marxar lentament. El mico es va quedar al seu arbre, tranquil, segur i una mica més savi perquè havia après una bona lliçó. I és que de vegades les coses es compliquen, però si pensem amb calma, sempre podem trobar una sortida, com va fer el mico Cavi. I ara, ninot, és hora de descansar. Tanca els ulls. Imagina que estàs damunt d'una branca d'un arbre molt bonic, com el de casa del Cavi. I sents com flueix el riu, lentament, molt tranquil. Farem un joc. Imagina que els teus pensaments són com fulles de l'arbre que cauen en aquest riu. Quan una fulla cau, l'aigua se l'emporta. Poden ser pensaments de coses que t'han passat al llarg d'aquest dia o d'aquesta setmana. Poden ser també coses que et preocupen. Totes aquestes coses són fulles que cauen pel riu, una rere l'altra. Un altre pensament, una altra fulla que cau sobre l'aigua i també se'n va. Flueix amb el riu. No cal que facis res. Només que miris, que t'imaginis com el riu s'emporta tots aquests pensaments dolents. Totes aquestes coses que et preocupen. I mentrestant, el teu cos es relaxa. Agafa aire pel nas, molt a poc, i ara deixa-la anar per la boca suaument. Nota com tot el cos està relaxat. Els braços descansen. Les cames també.
La teva respiració és cada cop més suau i més lenta. El riu flueix. La nit arriba. Ara tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar. Nanit.